Aquesta activitat es prescriu des de la consulta d'infermeria, és on es fa la captació dels usuaris que volen participar en el projecte. És una activitat molt completa perquè, a banda de fomentar l'exercici físic, també se'ls ofereix un desdejuni saludable, amb el qual es fomenta una alimentació saludable. A banda d'això, coneixem edificis singulars de la ciutat de l'Hospitalet de Llobregat, amb el qual es fomenta també el coneixement cultural. Des de fa uns mesos també col·labora amb nosaltres el Centre Benito Meni, en el qual hi ha usuaris de salut mental, i el que es promou amb la inclusió d'aquestes persones al projecte és evitar l'exclusió social i l'aïllament que de vegades presenten els usuaris amb aquest tipus de malalties.